participant al projecte Reinicia't, jo venia d'una experiència fallida empresarial causada per la deslleialtat d'un dels socis que jo tenia a l'empresa. Era professional autònoma dins del sector del màrqueting i la publicitat. Jo quan vaig arribar al programa vaig fer aproximadament un any que havia hagut de tancar l'empresa per diversos problemes. Això, evidentment, et provoca una situació personal complexa, tant a nivell, diguéssim, més financer, amb deutes, amb una desprotecció bastant important social, perquè bé, intentes crear riquesa, intentes fer una aventura, però si això no va bé, et quedes totalment desemparat. Per mi el Reinicia't ha sigut important, sobretot en un aspecte, que és el de l'acompanyament. Et toma molt perdut i, bueno, i ara què, no? També tens una situació de rebuig. Això ens passa, a mi el mateix m'ha passat. No ets tu sol qui et trobes en aquesta situació, sinó que hi ha més persones, hi ha més professionals que estan en aquesta situació, que venen per motius i orígens diferents, però que al final desemboquen en una situació molt similar, i per tant acceptar això. Acceptar la situació és el primer pas per tirar endavant i recuperar aquesta confiança en un mateix. El sentim-me recolzat, el fet de quan estàs en una situació com la meva que provoca un cert rebuig de la gent que t'envolta perquè no acaben d'entendre què està passant, el fet de tenir un telèfon, un e-mail on poder recórrer sempre que tenia algun dubte, algun problema, alguna, fins i tot alguna entrevista de feina i no sabia com afrontar-la, m'ha servit de molt. I bé, a partir d'aquí establir un punt de partida, analitzar doncs, punts negatius, punts positius per treballar una mica la autoconfiança. Actualment, la meva situació professional és treballar per desenvolupar un nou pla d'empresa. He trobat una oportunitat professional per incorporar-me en una empresa i el meu pla de negoci, doncs allà el tinc. El tinc mig engegat perquè en el meu cas és una web online amb una marca que he registrat. Amb el temps veuré si puc dedicar-hi un temps parcial o de moment ho deixo aparcat i ja veurem. He fet una variant d'aquest pla d'empresa, estic treballant a una entitat esportiva, un club de futbol de tercera divisió, com a, entre cometes, community manager, i també els ajudo només en la part administrativa, una mica aportant la meva experiència i els meus coneixements, ja que de fet jo ja havia tingut una experiència anterior amb una altra entitat i estic una mica pues, aportant aquests coneixements al club. Jo crec que aquest programa hauria de ser estable totalment i és més, si pogués ser, més anunciat i més publicitat, perquè penso que encara hi pot haver gent que es trobi en una situació de necessitat d'un programa com aquest i no sigui conscient de que això existeix o de que s'hi pot acollir. Sempre hi haurà persones que necessitin un assessorament. Penso que sí. A més, penso que aquesta crisi actual, de moment encara no se li ha vist al final, o sigui que és un problema que s'ha de mantenir. No es pot començar a treballar en un nou projecte professional partint de l'autodesconfiança que genera la fallida. Un bon punt de partida és reiniciar-se des de l'autoreconeixement i l'automotivació. Ara bé, insistint en que s'han d'utilitzar totes les eines que tenim a l'abast, com l'assessorament professional i la formació. El nivell és alt. No només estan a les hores que queden amb tu, sinó que si convé et truquen, pregunten com estàs, pregunten com vas, o sigui que l'atenció passa, va més enllà del que és el programa en si, això és important. Jo la valoraria molt, molt alta. Per tant, la nota màxima, en quant si anem a valorar la disponibilitat i l'atenció prestada, doncs la nota màxima i també l'agraïment màxim. El teixit empresarial compta doncs, amb molt bons professionals, cometen errades i encerts, i està clar que hem de seguir confiant-hi, és el motor econòmic del nostre país.